estem aquí al Saló d'Ensenyament 2019 amb l'estand del RAC, de RAC Hot Escola. Fem moltes coses. Convido que vinguis a veure'ns perquè podràs pujar amb el simulador de volcada, on simularàs una volcada a una velocitat de 5 km per hora i veuràs l'eficàcia del cinturó de seguretat. També podràs pujar al simulador de Fórmula 1. Se sentiràs com a Fernando Alonso dintre de Montmeló i podràs experimentar les sensacions que tens. Ja pots matricular amb nosaltres i tindràs ofertes, regals, premis i, sobretot, entraràs al sorteig d'un carnet de conduir gratis. Ara, només ara, fins al final del Saló. I, per últim, també tenim una novetat, una notícia. Tenim un nou pilot que serà imatge de RAC Hot Escola, que és el Nil Solans, i que segur que ens aportarà molts èxits amb el camí que farem plegats. És un orgull per mi, doncs, poder estar amb el RAC, poder ser la imatge dels cotxes d'autoescola i estar juntament amb el RAC Hot Escola en aquest nou projecte. Fa molts anys que estic amb el RAC i realment, doncs, apoyen l'esport que estic fent, el món del motor, els ral·lis. I doncs, esperem que puguem seguir fent-ho molts més anys, comptant amb aquest ajut. I agrair-ho amb ells, amb tot l'esforç que fan, i convidar tothom que vingui al Saló d'Ensenyament a treure's el carnet. Si vens a una altra escola del RAC, tindràs gratis un curs de conducció segura, on podràs experimentar i fer frenades d'emergència amb un circuit segur perquè siguis un conductor molt més segur. També podràs fer la teòrica virtual, la realitat virtual. És una teòrica divertida, amena, i que et farà comprendre millor totes les situacions de tràfic. També podràs moure't entre totes les autoescoles del RAC. Pots començar a Girona, acabar a Barcelona i continuar a Tarragona. Això són facilitats i beneficis que et donem per ser un alumne del RAC i, per suposat, podràs ser soci del RAC, amb tots els avantatges que et donem quan entres amb la nostra institució. Avantatges, descomptes, assistència mecànica, personal, viatges pel món, de tot. O sigui que vine a l'autoescola del RAC i tindràs tots aquests beneficis.